Jo necessito que pugui fer el que em doni gust i la gana. Si jo vull fer un paisatge avui, demà puc fer, no sé, una obra abstracta o puc fer una obra totalment diferent. Amb un encàrrec has de conèixer la persona a la qual t'has d'entendre. Aquesta persona, tu veuràs que moltes vegades et ve a buscar per una cosa que has fet abans i que li ha agradat. I aleshores, per tendència, tenen ganes de que tu facis alguna d'allò que han vist. I aleshores tu has de dir, no anem bé. Jo li faré el que crec que li he de fer per vostè. De veritat, viure és fàcil. No sé, ara muntar-te una família, muntar-te tot un tinglado, tot això és una altra cosa, no? Quan en un moment donat, tant la meva dona com jo, vàrem veure que ens feien grans i vam dir, bueno, tenim quantitat d'obra, què farem d'això? Perquè has de pensar per vindre, no? Dir, clar, llançar això o deixar-ho, en fi, ens va semblar que el millor era donar-ho amb una institució, i en aquest cas, com que, en fi, la Diputació havia sigut el que havia emprat els nostres estudis i la nostra formació, doncs vam dir, doncs mira, seria una manera de donar-ho. Però després vam pensar, però esclar, això, el més normal és que si doncs en una institució es queda allà parat i això és mort, no fa res. La manera és després de crear una fundació, i una fundació de persones amigues teves que els expliques, en fi, el que tens i el que t'agradaria, i aleshores aquestes persones se'n fan cabal i diuen, vinga, va, i fem la fundació.